Els idiomes no salven vides. Amb aquest lema, la plataforma ciutadana Mosmobom, la futura societat civil balear, ha marxat pel centre de Palma des de la plaça d'Espanya fins al passeig Sagrera per protestar contra el futur decret del govern que obliga els treballadors de la sanitat pública balear a tenir coneixements de català. Els convocants diuen que no estan en contra del català, però sí de la seva imposició i de la politització, diuen, de la salut. Una obligació que, segons Mosmobom i el Sindicat Mèdic de les Balears, agreuja la captació d'especialistes, en especial a les illes petites. Que no sea una decisió política, es mejor que sea una decisió de sanitat, lo que ellos consideran, porque tienen muchísimos problemas para captar especialistas. Tenemos un gran déficit de médicos, de especialistas, y que un requisito lo que hace para mí, a nivel del sindicato médico, es que lo va a poner todavía más difícil. A la protesta s'hi han afegit membres del Partit Popular, Ciutadans i Actua Baleares. El president dels populars, Vial Company, ha dit que si governa derogarà qualsevol norma que exigeixi el català com a requisit. Hay que potenciar la sanidad, que es algo básico e imprescindible para nuestra gente de aquí en Baleares. Y lo vamos a hacer potenciando calidad sanitaria. Y la lengua, nuestra lengua, ya la defenderemos donde toque. Dir-li a la presidenta Armengol que s'ha equivocat, que faci el favor de rectificar i que no segueixi amb aquesta política que no hauria de ser la política d'un partit socialista. És una locura que hoy en día estemos perdiendo grandes sanitarios por culpa, además, de la imposición de una lengua, el catalán, que además no es la nuestra, porque ni siquiera se pide ese mallorquín, menorquín y vicenco que siempre hemos hablado aquí. La manifestació ha acabat davant les portes del consolat de mà, on s'ha llegit un manifest i s'han escoltat les veus dels professionals de la salut. A més, s'han habilitat taules per recollir signatures en contra del decret.